Nosaltres canviem de municipi, però no canviem de temàtica. Si més no, continuarem parlant d'esports, perquè ara, d'aquí poca estona, a 8:15, comença a Torelló, local de l'ADET, l'Associació d'Estudis Torellonencs, una xerrada del periodista Toni Padilla relacionada amb els esports. Guillem Sánchez, bona tarda. D'esports, però de quina vessant esportiva? Hola, Guillem, bona tarda. De fet, ara li demanarem amb el protagonista de la xerrada, Toni, molt bona tarda. Bona tarda. L'esport modern, què és, passió o és negoci? Com ho definiries, va? Les dues coses, segurament. Crec que depèn molt del punt de vista. Si mirem des de les persones que ens puguin escoltar a casa, és passió. Ahir, per exemple, que ens deixava el Joan Casals, el popular ara veia la Barça, això és passió, és identitat, és comunitat, és companyia. Però si ho analitzem fredament, com més pugem, com més amunt anem, és més negoci. No? Ara, per exemple, que s'acaba de fer oficial, sembla ser que l'Mbappé diu que deixa el Paris Saint-Germain, és tot negoci. És negoci, cada cop xifres més altes, hi ha un risc que a mesura que el negoci s'imposa i les xifres de diners que es mouen, es pugui produir una desconnexió, un divorci, amb aquesta passió, tal com l'hem entès, transmetent-ho de generació en generació. Per tant, són com dos mons, o també en funció de quin públic s'ho miri, perquè potser generacions com les nostres, que tenim més accés a la informació, més facilitat, ho veiem d'una manera, i d'altra gent potser ho veu des d'un punt de vista més romàntic, això? Sí, hi ha un element òbviament generacional, com està canviant, però també fins i tot en les noves generacions crec que hi ha doncs, un debat molt interessant. Hi ha molts joves que d'alguna forma reaccionen oposant-se a aquest nou model d'esport-negoci, i ho estem veient amb molts joves que tornen als camps de futbol de barri, a Barcelona mateix passa amb el Sant Andreu a l'Europa, que tornen als pobles, als pavellons, animals, equips que fan comunitat, però també hi ha molts joves que es deixen seduir per nous productes, tipus els videojocs, els e-games, la Kings League, i que d'alguna forma la seva comunitat és virtual i prefereixen d'alguna forma doncs, connectar-se a través de les xarxes i oblidar-se del que els envolta físicament. És un moment de canvi, és un moment que l'esport, com està passant a tota la ciutat, està canviant molt i que òbviament hi ha moltes persones que el que prioritzen és fer calés, és omplir la caixa, omplir-se les butxaques. Altres persones encara defensen que l'esport està molt arrelat a les comunitats i per tant aposten per una via més romàntica que de moment crec que encara aguanta amb prou bona salut, especialment a Catalunya. I quant temps li dones perquè això peti? No sé si demanar-t'ho així, Toni, què és el que tira més o, quan, o això, no sé si penses que es pot produir aquesta desconnexió que parlaves abans. Jo sóc pessimista de mena, però també he après que no serveixo per pronosticar el futur, per tant no en tinc ni idea. La meva feina és intentar analitzar el passat i el present, el futur no en sé, però sí que veig que és un moment de molta tensió, en què s'estan produint molts canvis, en què a vegades veig que hi ha gent que defensa un model que m'omple optimisme, però ja són moments que penses fins i tot el gran estàndard esportiu de Catalunya, que és el Barça, penses que si d'aquí uns anys entra capital privat, entra, es converteix en una empresa, això d'alguna forma doncs, trencaria molt, no? Seria una forma un divorci molt dolorós en la forma d'entendre el barcelonisme. Però, per altra banda, mires la salut de la poliesportiva de Catalunya i seguim gaudint d'una salut molt bona. Ja li agradaria a altres territoris tenir el que tenim a Catalunya, que és centenars i milers de clubs que fan teixit, que fan comunitat i que segueixen doncs, aixecant una bandera d'un esport més romàntic, més arrelat i més sincer. Toni, com t'ajuda la teva experiència professional per poder conèixer tot el que hi ha darrere de l'esport, que a vegades tampoc ens ho acabem d'imaginar o no ho acabem de saber? Jo vaig estudiar història, que em permet tenir una miqueta el bagatge de saber d'on venim, i vinc d'una família que l'esport sempre era molt important, els meus pares es van conèixer parlant de futbol, amb això ja t'ho dic tot, i un cop ets periodista, d'alguna forma entres darrere, és com el teatre entra darrere a veure què passa. I això a vegades el que et requereix és un punt de fredor, de posar distància, perquè el que veus a vegades que passa darrere et podria fer defallir i odiar directament al futbol o l'esport, perquè a vegades veus coses que no agraden. Posem l'exemple, els darrers anys, tot el que ha viscut el Futbol Club Barcelona, des de Bartomeu a la Porta, escàndols, corrupció, hi ha de tot, i un moment que dius, però si jo no parlo d'esports, només parlo de casos judicials i de persones que tenen interessos i que són molt egoistes. D'alguna forma és intentar doncs, prendre un punt de distància, entendre que tota la realitat té una part molt bonica i una part més fosca, explicar-ho amb normalitat i intentar ser didàctic amb les persones i que a partir d'aquí la gent doncs, entengui que també l'esport, tot i que sigui molt bonic, el seu negoci atrau persones que segurament doncs, no serien exemples de moralitat. Toni, gràcies pel teu testimoni. Gràcies a vosaltres. I entrem un moment per parlar amb la Rosa d'aquí de la DET, que són els organitzadors d'aquestes xerrades, aquest cicle que continua avui, dijous aquí a Torelló. Rosa, molt bona tarda. Hola, bona tarda. És un luxe no poder tenir gent com en Toni aquí. Com el plantegeu aquest cicle vosaltres amb la xerrada que avui també tenim aquí? Bé, nosaltres aquesta xerrada forma part d'un cicle que fem cada curs, que en diem Aula Oberta, i que es tracta de plantejar temes de discussió, de debat i de formació que afecten de manera molt directa la nostra societat. Aquest any el cicle Aula Oberta va de la cosa pública a la cosa privada. I en aquest sentit hem parlat de molts temes, d'educació, d'economia, de sanitat, en fi. I també avui parlarem de l'esport. I l'esport es
clar, el tema de la xerrada d'avui és una xerrada prou interessant, no? L'esport entre la passió i el negoci, no? És una cosa que afecta bona part de la població i ens sembla, doncs, que val la pena parlar-ne, i Antoni Padilla és una persona, doncs, molt coneguda en el món de l'esport i que, per tant, ens sembla que ens pot fer una aportació molt interessant. Doncs, Rosa, anem a tothom a qui vulgui seguir les xerrades, que pugui consultar el programa, que es pot veure per internet, el podem trobar a la web de l'ADET i de l'Ajuntament de Torelló també. Per tant, des d'aquí anem a tothom a omplir aquesta sala avui a partir de 7:45 o a participar d'altres sessions, Guillem Rico, si tens temps també, de poder venir algun dia aquí a la seu de l'ADET a gaudir d'aquestes xerrades. Doncs ho intentarem algun dijous, quan acabi el programa, de venir corrents cap aquí. Gràcies, Guillem, que vagi molt bé.